birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. President. Happy birthday to you. És probablement la felicitació d'aniversari més popular del món. Tothom reconeix que la canta Marilyn Monroe, però és que també tothom sap a qui li cantava aquell 19 de maig del 1962. Fins a aquests detalls arriba l'abast del mite de John Fitzgerald Kennedy. Era el 45è aniversari del president, ho celebraven al Madison Square Garden. Potser alguns també recorden una fotografia històrica d'aquell dia, la de John i Bobby Kennedy amb Marilyn. Hi havia unes 15.000 persones, però eren moltes més les que havien quedat atrapades per les promeses renovadores de Kennedy. Per això, el seu assassinat, el 22 de novembre del 1963, a Dallas, ara fa 50 anys, és vista com la frustració del somni d'una generació. Volem parlar d'aquest lideratge truncat, que va ser el de John Fitzgerald Kennedy, però també el de molts altres. Figures que van agafar una volada, unes expectatives que no es van poder veure complertes o que es van quedar a mig camí. Per això avui parlem dels lideratges estroncats i ho fem amb Enric Prat, historiador, professor del Departament de Ciència Política de la Universitat Autònoma de Barcelona. Bon dia. I amb Jordi Mir, professor d'Humanitats de la Universitat Pompeu Fabra. Bon dia. Bon dia. Podríem dir, inevitablement, que sempre la gent ens preguntem, seria tan idolatrat com ho és si no hagués mort com va morir John Fitzgerald Kennedy? Home, jo crec que la manera en què acaben les vides determina com passes a la història. Per exemple, un personatge que, per incorporar algun altre nom, per exemple, Daniel Cohn-Bendit, sí? Daniel Roig, si la seva vida hagués acabat bastant abans del que afortunadament encara viu, el record que tindríem és un dels líders del maig del 68 amb tot el que això significa, i l'evolució política que ha tingut fa que continuï fent política, que estigui implicat en projectes i que segurament una part d'aquells que el van poder seguir avui dia, per exemple, estiguin distanciats d'ell o no tingui aquest misticisme que podria haver tingut. Enric Prat, però s'endevinava ja en l'inici de la seva carrera que John Fitzgerald Kennedy es convertiria en el mite que ha estat després o no? Bueno, ell, quan va governar, es va donar una imatge de líder jove, de líder idealista, no? Però la realitat ja en aquell moment era bastant ambivalent, no? Per exemple, el seu estat físic i psíquic era bastant deplorable. Necessitava 10 pastilles diàries per funcionar. 10 pastilles diàries per funcionar? Sí, tenia múltiples malalties, no? Això quan era president o abans? Quan era president. Quan era president? Quan era president. En secret es mantenia, no? Després la seva imatge, diguéssim, progressista, doncs contrasta amb les seves idees bastant conservadores en quant als temes socials. Era molt insensible en quant als temes socials, dels treballadors, de les classes populars, de la pobresa, no? Sí que va deixar, diguéssim, un llegat bo en quant a relacions internacionals, perquè va ser bastant prudent, va contribuir a evitar la guerra nuclear, però en canvi en el seu mandat es van disparar les despeses militars fins a un 13% del producte nacional brut. No? Aquest bany de realitat que ens està fent Enric Prat contrasta amb les expectatives que va generar fins i tot quan va ser nominat com a candidat demòcrata, que va passar a la història per dir coses com aquesta. La nova frontera de la qual us parlo no és un conjunt de promeses, és un conjunt de reptes. Ho resumeix no el que jo vull oferir al poble americà, sinó el que li vull demanar a ell. Clar, i el contrast de tot això, Enric Prat, d'una persona que la coneixem i estem situant-nos a fa 50 anys, per tant els mitjans de comunicació no tenien la potència que tenen ara, ni tampoc les xarxes socials i tot el que això se n'ha derivat. En canvi, és una persona que la gent la sentia molt propera, també perquè interpel·lava directament al ciutadà i tothom segur que recorda aquesta gran frase que ha passat a la història del que va dir Kennedy. No us pregunteu què pot fer el vostre país per vosaltres. Pregunteu-vos què podeu fer vosaltres pel vostre país. I en canvi, Enric, tu dius que a nivell de polítiques no era aquesta... No va demostrar això, no? Bé, ell tenia una retòrica de llibertat bastant potent, no? Però, per exemple, els drets civils, diguéssim, ell va tirar endavant la llei dels drets civils
perquè hi havia un moviment social molt important pels drets civils encapçalat per Martin Luther King, si no això no s'hagués produït. Després, ell va autoritzar la invasió de Badia Cochinos a Cuba, no? Era un projecte que venia d'abans, de la presidència d'Eisenhower, però ell, diguéssim, el va posar en pràctica. I després, sobre Vietnam, doncs si bé és cert que no va cometre els errors polítics del seu successor, de Johnson, no? Enviant a les tropes a combatre, ell s'ha de recordar que va autoritzar l'enviament de 16.000 instructors militars nord-americans a Vietnam, i es va ser una primera implicació directa dels militars, no? Sembla ser que uns dies abans de morir ell comentava als seus assessors que tenia una intenció de tornar a revisar la implicació dels Estats Units al Vietnam i potser tenia la intenció de la retirada, no? Però això és aquelles coses que han quedat a l'aire fruit precisament del seu final, no? I va tenir molt a veure en la construcció d'aquest mite, la família d'on venia, el fet que la seva família hi havia gent que l'esperonava, l'entorn, un entorn d'èxit, podríem dir, no? I un germà mort a la guerra, ell mateix ja havia estat a la guerra i per tant era un heroi. Tot aquest entorn, Jordi, va afavorir aquesta imatge de Kennedy, no? Sí, indiscutiblement. Segurament si ara obríssim telèfons i preguntéssim entre la gent una mica més d'edat de l'audiència si recorden què estaven fent el dia que va morir Kennedy, hi hauria gent que ho recordaria. Entre altres coses perquè va tenir un gran impacte social que va molt més enllà dels Estats Units. O sigui, dintre dels Estats Units és una gran nissaga i segurament, si hi pensem, tots coneixem també què han anat fent altres membres de la família i constantment el cognom Kennedy està present i això fa que tingui una capacitat d'atracció brutal. Després, la manera en què mor, enllaçant amb el que comentaves abans, fa que tingui una repercussió enorme. Un germà seu, que és Bobby Kennedy, que també va intentar fer carrera política, també va tenir una gran capacitat de lideratge a la societat nord-americana perquè va segurament enfrontar amb més decisió temes com els dels drets civils o el tema de la pobresa. Per exemple, fa uns anys es va estrenar una pel·lícula que es diu Bobby, per si algú la vol recuperar, que mostra bé aquestes expectatives que es generaven a finals de la dècada dels 60 que havien sigut tan importants de mobilització, d'alliberament, de justícia social, però en canvi, també morint assassinat, no té la repercussió que té les imatges que recordem de Dallas. Ara Enric Prat ens feia aquest bany de realitat sobre el balanç del govern de Kennedy i hem de dir que aquests dies, això que està explicant ara el professor Enric Prat, ho reprodueixen també diaris americans, el New York Times no el deixa gaire ben parat també quan fa aquesta anàlisi del que va suposar. I també estan comparant-ho molt amb Obama, és d'alguna manera inevitable, no? Perquè a Obama, evidentment, en el seu moment també hi havia una expectativa altíssima, de moment Obama és viu, per tant la seva biografia continua, però molta gent el va voler identificar com l'hereu polític de John Fitzgerald Kennedy, no? Sí, de fet, l'Obama, des que va entrar a la seva presidència, primer el van comparar amb Martin Luther King, i ara més darrerament amb John Fitzgerald Kennedy. I, sobre aquestes qüestions es poden dir dues coses, no? Quan se li va comparar amb Martin Luther King, es deia que el seu accés a la presidència dels Estats Units suposava el compliment del somni de Martin Luther King. Martin Luther King mai va dir que el seu somni fos que un president dels Estats Units fos d'origen afroamericà. El somni de Martin Luther King era un somni d'igualtat racial, de justícia social, no? I aquest somni encara no s'ha complert als Estats Units perquè encara els índexs de pobresa són el doble entre la població negra que entre la població blanca, no? Per tant, i després ara és amb John Fitzgerald Kennedy, no? I llavors jo crec que el que s'ha de dir de la presidència actual, en aquesta segona fase d'Obama, és que em sembla que és un d'aquests casos de lideratges que estan molt condicionats per l'entorn institucional. Sembla que és bastant evident, i avui surt als diaris que ha fet un gir en aquest sentit, però em sembla que la postura de bloqueig del Tea Party li està condicionant no només els nomenaments, sinó la política migratòria, la política sanitària, és a dir, diversos aspectes. Sembla que ara vol sortir-se'n amb això de treure el vet de la minoria en el Senat, i ja veurem, però de moment la frustració del seu lideratge jo crec que ve en part per aquí, per aquest condicionament institucional. Com era Barack Obama quan estudiava, com era quan es forjava aquell líder? Tenim la sort
de poder-ho saber, perquè tenim al telèfon a José María de Arilza, ell és professor de la Facultat de Dret de SADE, va coincidir amb Barack Obama entre l'any 1989 i 1991 a la Facultat de Dret de Harvard i, per tant, el saludem i li agraïm molt que avui estigui a l'antena del Matí de Catalunya Ràdio. José María de Arilza, buenos días. Buenos días. ¿Cómo era ese Obama universitario? ¿Apuntaba ya maneras o no? En la época en la que yo estudiaba en Harvard, en la Facultad de Derecho, él ya era un líder de los estudiantes, era el presidente de la revista de Derecho, que es el puesto más prestigioso dentro del ámbito estudiantil, y era una persona un poquito mayor de edad que el resto, y que había llegado además a la presidencia de la revista a propuesta de los republicanos. Y era un hombre de consensos, era calculador, muy destacado desde un punto de vista intelectual, donde supuestamente todos destacan, y un poco solitario, era fumador, con lo cual un poco también un perseguido dentro del puritanismo norteamericano. Y cuando él fue elegido presidente de la revista de Derecho, ¿sí? Inmediatamente muchos medios de comunicación de todo Estados Unidos quisieron entrevistarle, el afroamericano en ese puesto, en la historia de la Facultad de Derecho más prestigiosa de Estados Unidos, y el mensaje que él dio fue: yo no represento a una minoría, yo represento a todos. Y ese fue ya el primer paso para lanzar su vida política, para convertirse en lo que soy, un icono, un arquetipo del sueño americano que trasciende raza u origen social. En uno de sus artículos, José María de Arilza dice que Obama tiene mucho de vendedor de sueños. ¿Eso es bueno o es malo? La frase vendedor de sueños es de Napoleón, sí. y se atribuye siempre a Kennedy. Y yo creo que Obama sí tiene esa capacidad de generar ilusión, ha sabido conectar con las emociones de una generación de votantes jóvenes, de los llamados millennials, y ha sabido también atraerles hacia el proceso político, personas que no están interesadas por la política, se han movilizado a través de Internet, a través de las redes, pero el problema es siempre la distancia entre el ser y el deber ser, y en este caso las expectativas sobre la presidencia de Obama en su primer mandato eran desmedidas, con una situación complicadísima desde el punto de vista económico y con dos guerras abiertas, y en su reelección, en este nuevo mandato, del que ya ha transcurrido el primer año, claramente no está quedando muy por debajo de expectativas. En este momento está en récords de popularidad baja. José María Arilza, estamos hablando de los liderazgos que quedan truncados por la biografía, por la situación de cada persona. En este caso, el 50 aniversario de Kennedy nos resulta una excusa para analizar otros liderazgos que están ahí interrumpidos o bien por prisión, como es el caso de Mandela, o bien por muerte, como es el caso de Martin Luther King. En el caso de Kennedy, cuando estudiabais con Obama, ¿esa percepción del Kennedy mitológico, de ese mito, estaba presente en la universidad? Sí, la Universidad de Harvard fue la universidad donde también estudió Kennedy, y toda la ciudad de Boston. Es una ciudad que está impregnada de recuerdos de la familia Kennedy. La propia escuela de gobierno tiene su nombre, y era muy difícil no conocer a alguien que había estado relacionado con los Kennedy. Yo en concreto tuve de profesor de Derecho Internacional al asesor jurídico de Kennedy en la crisis de los misiles, y se hablaba con reverencia de lo que yo creo que es un auténtico mito, ¿no? Supongo que ese episodio, el de la crisis de los misiles, fue el que le volvió a de algún modo a consolidar en su perfil de líder internacional, ¿no? Yo creo que fue sin duda su gestión más destacada en el ámbito internacional. Yo creo que también fue muy importante cómo él entendía de Europa, en la relación con Alemania y con Francia, y creo que su balance en política internacional fue francamente bueno. También es verdad que su mandato quedó truncado y habría que ver cómo habría sido más adelante en relación con la tragedia de Vietnam. José María Arilza, le agradecemos mucho que nos haya atendido hoy al Matí de Catalunya Ràdio. Que tenga un buen día. Muchas gracias. Hasta otra. Hola. Dèiem que Martin Luther King seria un altre cas d'un altre lideratge truncat, no? És un home que va oferir aquest somni. Encara tinc un somni. És un somni que enfonsa les seves arrels en el somni americà. Tinc un somni.
un somni, aquest sí, que realment va néixer fora del sistema, no? Perquè aquí no estem parlant d'un president, no? És un lideratge social el que tenia Martin Luther King. Sí, jo crec que entre els lideratges cal distingir els lideratges vinculats a moviments socials i polítics i els lideratges sorgits dels marcs institucionals. Aquest Martin Luther King clarament és un lideratge vinculat a un moviment social i polític. Ell va morir als 39 anys i va començar el seu compromís polític als 26. I va començar amb el boicot dels autobusos de Montgomery i fins al 65 va ser 10 anys de lluita contra la segregació racial i per l'exercici real del dret al vot. No? I el seu llegat va ser molt exitós. A partir del 65 es va obrir una nova etapa. El moviment pels drets civils i Martin Luther King se centrarien en la lluita per la igualtat social, contra la pobresa. I aquí va criticar la desigualtat que genera el capitalisme. Això va durar 3 anys. No va poder culminar, no va poder desenvolupar i no va poder liderar, no? És més, tenien previst fer una marxa dels pobres dels Estats Units a Washington, similar a la marxa del 63 pels drets civils, i ell ja no va poder anar perquè el van matar abans a Memphis. No? Però llavors el llegat de Martin Luther King diríem que no va sembrar prou temps com perquè això arrossegués a la resta, no? En el sentit pràctic, aquesta part de lluita contra la pobresa i per la igualtat social, això jo penso que en part es va troncar, perquè després del seu assassinat va haver-hi una gran baixada del moviment pels drets civils en tots aquests objectius. Ara, el llegat, diguéssim, com a testimoni de lideratge i d'idees, jo crec que continua, no? Ell va ser un gran seguidor de Gandhi en quant a la no violència, un gran seguidor d'Henri David Thoreau en quant a la desobediència civil, es va oposar a la guerra del Vietnam, quan altre líder dels drets civils no ho va fer, i després aquest llegat, diguéssim, de lluita contra la pobresa i per la igualtat social, jo penso que el fan un lideratge revolucionari força interessant i a recuperar. Nelson Mandela. Aquest és un lideratge que surt de la base també contra el sistema, que al final s'implica en política i que la presó es converteix en el punt de partida de la construcció d'aquest lideratge, no? És quan ell és a la presó que realment la figura aconsegueix liderar un moviment, no? Sí, a mi em sembla que amb el seu empresonament una de les coses que volia fer el govern sud-africà era frustrar el seu lideratge, no? Ara no ho van aconseguir, no? Perquè ell va estar 27 anys d'empresonament, però des de la presó va exercir un lideratge polític molt important, de tipus, podríem dir, emblemàtic, simbòlic o moral, contra la segregació racial, l'apartheid i per la igualtat racial. Quan ella surt de la presó, de fet, la seva obra de govern només és 5 anys. És una obra important perquè ell va contribuir a la reconciliació nacional a Sud-àfrica, però em sembla que la seva gran aportació a la història ha estat des de la presó. No? I Enric Prat i Jordi Mir tenien pòsters del Che Guevara quan eren... Perquè aquesta imatge del Che Guevara, al final, és un altre d'aquests lideratges que d'alguna manera ha quedat absolutament mitificat, no? Home, jo crec que jo no el tenia, diguem-ho així, però no deixa de ser un referent que per moltes persones està present, i és interessant perquè clar, és una persona que contribueix a la Revolució Cubana, que entra en el govern i, per tant, que exerceix de ministre, s'ha d'embrutar i ha de desenvolupar coneixements d'economia, i que arriba un moment en què, per diferents motius i que no estan segurament del tot explicats, ell decideix que no es pot fer la revolució en un sol país, que hi ha motius per anar pel món i segurament això fa que si ara comparem Guevara i Castro, són referents molt diferents, no? És a dir, perquè el valor moral que alguns veuen en Guevara és el de no desistir mai i intentar portar allò que sembla una utopia irrealitzable a tot arreu on és necessari. Que seria el compromís moral que també defineix segurament Mandela, que ara ho dèiem, no? El compromís permanent i fins al final, no, Enric? Sí, bueno, mira, Che Guevara també, perquè l'edat de quan moren també és important. Ell va ser abatut als 39 anys i ja li va donar temps a fer la gran contribució de la seva vida, no, que és la victòria de la Revolució Cubana, no?
Va fer també algunes aportacions des dels diferents càrrecs del nou estat cubà, destacadament quan va ser president del Banc Nacional. Va fer aportacions en quant a com conduir una economia postcapitalista. Això és interessant, no? I després, després va tenir aquest projecte Guerrilla Internacional, que va ser truncat pel seu assassinat, i probablement aquest projecte també es va truncar perquè no hi havia prou condicions polítiques i socials per mantenir-ho. Ara, del que deies, sí, jo estic bastant d'acord que potser el llegat que ens ha quedat del Che Guevara és més de coherència i compromís personal amb unes idees, en aquest cas amb la lluita revolucionària mundial, i també el llegat aquest de la valoració del compromís personal de les persones en la construcció de la societat. I el fet que el Che fos capturat a Bolívia, que la seva execució a l'octubre del 67 sempre s'hagi relacionat amb la CIA i, per tant, amb el sistema contrari a la seva revolució, encara ha consolidat més, no? Aquesta percepció de que aquí hi havia un líder que si hagués continuat amb la feina que ell havia fet en els països llatinoamericans segurament hagués anat més enllà en la consolidació del projecte, no?, revolucionari. Segurament. Hi ha un element que jo voldria incorporar, només apuntar, sí, que és dir, des d'avui com veiem a Guevara, és a dir, també hi ha hagut un cert canvi a la nostra societat i Guevara el veiem com algú que pren les armes, que fa la revolució, fa una revolució armada, que tampoc és el nostre referent avui. És a dir, que Guevara és un referent, sobretot, als 70, és un referent moral, i podem fer l'evolució de com ha anat canviant aquest referent. Evidentment, ell és algú que en el seu context ha d'optar per les armes i enfrontar-se al que en aquell moment s'anomena l'imperialisme dels Estats Units, amb tot allò que significa. I Guevara acaba la vida enfrontant-se i derrotat, per dir d'alguna manera, per l'imperialisme dels Estats Units. No? Però la seva coherència de no quedar-se en la institució si considera que no és el suficient fa que avui continuï sent vist i durant molts anys ha sigut vist com algú que no desisteix, que podent-se quedar còmodament en una opció decideix que, perquè la vida que va passar en les seves intents de lluita revolucionàries va ser molt dura. Che Guevara seria lluita armada, Gandhi seria la transformació persistent, perquè Gandhi sí va viure molts anys, sí va poder d'alguna manera implantar i sembrar socialment aquesta percepció de que la pau i la persistència en una actitud eren una arma realment combativa, no? Sí, també torno a les edats. Ell va ser assassinat als 79 anys. Per tant, aquí ja sí que tenim una vida llarga. Sí. I, ell, diguéssim, va ser decisiu en la conquesta de la independència de la Índia i en la lluita anticolonial, i, de fet, és el que va portar a les masses populars al moviment del Congrés indi, no? I també va tenir temps per deixar un llegat, diguéssim, d'estratègia revolucionària, escrita i pràctica, no?, entorn a què és possible, a partir de la desobediència civil i la no violència, fer un procés revolucionari. I ho va demostrar en el context de la Índia, no? I, finalment va ser assassinat per la seva oposició a la partició de la Índia per motius religiosos, no? Però aquí sí que jo crec que podem parlar de que va tenir bastant de temps per deixar un llegat pràctic i intel·lectual molt important, i jo crec que avui és referència mundial. I d'aquest líder, Gandhi? Em considero a mi mateix un soldat, però un soldat de la pau. Conec el valor de la disciplina i la veritat. Avui, quins líders avui podríem identificar, o és difícil en la contemporaneïtat identificar lideratges com aquests que hem estat repassant fins ara, Enric Prat i Jordi Mir? Qui tenim avui en el mapa del món que puguem dir que, passi el que passi, és un... A part de vosaltres dos, Jo voldria dir dues coses. Una és, el pas del temps fa que determinades figures agafin una dimensió. embranzides. Val? I que altres quedin ocultades, quan segurament en el seu moment no era exactament així, no? Segurament, Francesc Macià, si repasséssim els nostres que van viure la República i el president Companys, ara entraríem en un altre capítol molt complex. I si haguéssim fet pel·lícules, sí, i si constantment, vull dir que aquí, si constantment veiéssim les imatges de com van morir determinades persones, no? Aquests són elements que hem de tenir presents. Que el present és diferent de quan van passar els fets. Un altre element jo crec que és important és que segurament en l'època actual hi ha un replantejament, un qüestionament des de diferents sectors d'aquestes estratègies de lideratge. És a dir, hi ha persones que esdevenen referents, però no vol dir que siguin líders, i hi ha el que podríem anomenar certs lideratges naturals, és a dir, persones que perquè s'impliquen, perquè treballen, perquè són els primers que s'hi posen, perquè continuen fins quan molta gent ja no ho està continuant,
poden esdevenir com persones de referència en la que ens fixem. Però fins i tot ells mateixos, o aquestes mateixes persones, segurament no es volen presentar a si mateixes com a líders. No? Per tant, lligant amb el que estàvem veient, Martin Luther King, Gandhi, Mandela, persones, tu deies, Martin Luther King no era un líder del sistema, no? Més aviat fins i tot podríem dir que era un líder antisistema, que va a la presó, que va ser partidari de la desobediència civil, però ell no hagués sigut res sense la mobilització social que hi havia al seu voltant, fins i tot amb diferències amb ell. No? Avui nosaltres veiem mobilitzacions socials, en el cas català, per la qüestió nacional i per la qüestió social, amb persones, i segurament podríem posar alguns noms... Des d'Ada Colau fins a Teresa Forcades, per posar dos noms que han aparegut... Però si li preguntéssim a l'Ada si és una líder, ella et diria que no. En canvi, si la preguntem a persones que la veuen, és possible que ens diguessin que sí. Si d'aquí 50 anys, veurem què ha passat, algú diu Ada Colau era una líder, segurament haurem de distingir el que ella volia ser, el que era la PA, del que com ho veia la gent. Enric Prat, ho veu així també? Sí, sí. És difícil, sense el pòsit que ens deixi la història i la perspectiva, valorar, no? Qui és avui algú que tingui aquest lideratge, no? Sí, perquè jo voldria distingir entre els lideratges de moviments socials i polítics i lideratges governamentals. A mi em sembla que els lideratges governamentals són els que estan més afectats i més proclius a defraudar expectatives. Per què? Perquè els moviments socials potser la feina fonamental que tenen és treure nous temes al debat polític, sensibilitzar, no? I, en canvi, els lideratges polítics governamentals han de fer polítiques públiques i lleis, no? I llavors, bueno, tenen uns condicionants econòmics, internacionals, institucionals per fer la seva feina i després han de fer polítiques públiques. Tocar de peus a terra, no? I en polítiques públiques, doncs, en quasi totes hi ha molts interessos i moltes limitacions ara de la política transnacional, no? Llavors, les polítiques públiques, doncs s'acostumen a intentar de satisfer tots els interessos, però molt sovint no és possible i, per tant, sempre hi ha un cert problema de que defraudi les polítiques públiques i l'acció de govern. En canvi, els lideratges socials no tenen aquest problema, no? Penso que aquest també s'ha de tenir en consideració. Enric Prat i Jordi Mir, moltes gràcies per ser avui al Matí de Catalunya Ràdio i ajudar-nos en aquest 50è aniversari de John Fitzgerald Kennedy a fer focus sobre una qüestió encara de més transcendència, que és com aquests lideratges truncats han afectat el nostre imaginari col·lectiu i les nostres expectatives de millora social. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.